medalla per mi, que s'ha acabat el primer març asiàtic i l'he aconseguit acabar. No les tenia jo totes, després del desastre que va ser l'octubre victorià vaig pensar que em passaria el mateix, però no. Així que, medalla. Ha anat prou bé, avui us porto 4 lectures que he fet durant aquest març asiàtic i que tinc moltes ganes d'explicar-vos. Comencem. La primera lectura d'aquest març asiàtic crec que ha estat, amb diferència, la que més m'ha agradat i la que més m'ha quedat a dins. És un llibre que vaig agafar de la biblioteca, que ara ja no el tinc aquí, i que la veritat és que m'encantaria tenir en físic perquè ha sigut un llibre del que crec que n'he tret moltes coses. Estic parlant de Leer Lolita en Teheran, d'Azhar Nafisi. Nafisi ens explica com és de l'Iran, dels ayatolars, i després que l'expedientessin a la universitat on ella treballava com a professora per no voler portar el vel, ella reuneix a casa seva un grup de les seves millors alumnes per llegir literatura prohibida a l'Iran. Amb aquest punt de partida, doncs, neixen moltes reflexions sobre la vida de cadascuna d'aquestes noies i t'acompanyen durant un viatge entre l'Iran dels 70 i dels 90 del segle XX. Nafisi, jo crec que aconsegueix traslladar-te la irrealitat de com petits canvis van afectant, es van tornant com molt irreals per aquelles persones que els estaven vivint i anaven afectant el seu dia a dia d'una manera que sense adonar-se'n, canvia la seva vida completament. Afecta a tothom en general, però molt particularment a les dones. I aquests canvis provoquen uns conflictes interiors en moltes d'aquestes persones, doncs, que fan que es plantegin la fe que havien tingut fins aleshores, les creences religioses o polítiques que havien tingut fins aleshores, i també originen conflictes entre elles. És un llibre que m'ha tocat molt i del que us vull fer una ressenya d'aquí poc, perquè penso que és un llibre del que hi ha molta teca per extreure. A més, és un llibre que parla molt de llibres i que, ostres, si t'agrada la literatura, moltes parts d'aquest llibre són una lliçó, no? O una classe magistral. Com us dic, m'agradarà fer-vos una ressenya d'aquí poc sobre aquest llibre, perquè penso que és una lectura molt recomanable i ha estat, sens dubte, la lectura del meu març asiàtic. Leer Lolita en Teheran em va deixar el cor tan massegat que, repassant la llista de lectures que jo tenia previst fer per aquest març asiàtic, vaig veure que necessitava fer canvis, que necessitava llegir alguna cosa més lleugera, amb totes les cometes, perquè quan us expliqui l'argument d'aquest llibre m'entendreu, però sí que necessitava una mica alguna cosa que no fos un testimoni real, alguna cosa que em fes una mica, doncs, entretenir-me sense gaire més. I vaig triar Out, de Natsuo Kirino. Per què us dic lleugera entre cometes? Bueno, doncs perquè aquí estem parlant de la història de 4 treballadores del torn de nit d'una empresa, d'una fàbrica de menjars preparats, d'una ciutat del Japó, que es veuen immerses en una situació límit quan decideixen ajudar una d'elles en un problema que té, no? Ha comès un delicte, aquestes amigues, aquestes companyes de feina decideixen ajudar en aquesta dona que ha comès un delicte i tota la vida se'ls hi complica una mica. Les 4, en el seu nivell, tenen problemes de diners, tenen problemes de familiars dependents, tenen problemes personals i familiars. Totes tenen com una situació bastant precària, no? I aquesta decisió d'ajudar aquesta companya, doncs, encara els hi complicarà més l'existència. Tot és molt fosc, tot és molt opressiu, tot és molt fred. Des de la fàbrica on elles treballen, a les cases on elles viuen, és un thriller que funciona molt bé, però que no és del tipus habitual de la caça de l'assassí. La sensació principal que tens mentre llegeixes és la d'opressió, la d'incertesa i la pressió que tu tens de saber que les protagonistes l'han liat molt forta
i de no saber si se'n sortiran o no. Crec que aquesta història és com una mostra molt clara de com gent normal doncs la pot acabar liant si els sotmets a la pressió necessària, diguéssim. La vaig agafar després, com us deia, de llegir i leer Lolita Enteran perquè necessitava un respir, perquè ja us dic, encara que sembli mentida, a mi els thrillers em serveixen per desconnectar moltíssim. Però sí que és cert que no vaig descansar gaire perquè aquesta novel·la és molt tensionant des del principi. Pel meu gust, al final decau una mica. Potser li trauria doncs, unes 50 o 60 pàgines, els hi podríem haver tret perfectament, però en general és un bon thriller. Per mi no passarà la història dels millors thrillers que he llegit mai, però em va entretenir i va servir el seu propòsit, que era una mica deixar-me una mica la ment en blanc després de leer Lolita Enteran. Després vaig tornar a la meva llista programada pel Març Asiàtic i vaig agafar una novel·la que feia molt de temps que estaven a la meva llista de pendents i que no havia agafat perquè l'havia anat endarrerint conscientment, perquè és una novel·la de les que tothom parla molt bé i de les que jo sabia que em deixaria el cor rebregat i aleshores doncs conscientment l'havia anat deixant enrere. Viatgem a l'Afganistan durant part del segle XX i començaments del XXI, on ens explica la història d'amistat entre dues dones, la Màriam i la Laila, que és una amistat que jo crec que està forjada contra tot pronòstic i en les condicions més extremes que ens puguem imaginar i que ens serveix per adonar-nos que fins i tot en les complicades condicions humanes que hi ha certs països, en aquest cas a l'Afganistan, on hi ha uns conflictes religiosos molt forts, l'amistat moltes vegades és la salvació perquè moltes persones tirin endavant, fins i tot, com us dic, en les condicions més dures. I la relació que s'estableix entre la Màriam i la Laila és molt inesperada, però jo trobo que també és molt bonica i que també és molt sincera, perquè jo crec que elles no estan destinades a ser amigues, però la situació les porta i un cop la situació les ha portat, veuen que és que no tenen més remei que ser-ho i que es necessiten mútuament, no? I que s'ajuden. I acaba sent una relació entranyable. Crec que Mil sols esplèndids és una novel·la de les que pot recomanar fàcilment i hi haurà molta gent a la que li agradarà, perquè toca temes molt senzills, com són l'amistat entre les persones o l'amor, però també molt complicats. I en aquesta novel·la està molt ben explicat perquè arriba, l'amistat arriba després d'unes dificultats tan fortes que els serveix per salvar-se, no? Aquesta amistat les salva amb elles dues, crec. Després de Mil sols esplèndids, jo em vaig tornar a quedar amb el cor bastant rebregat, així que vaig tornar a canviar la meva elecció. No vaig agafar cap llibre dels que tenia previst llegir, dels dos que em quedaven en la llista de pendents per aquest Març Asiàtic. Vaig veure que no anirien bé si tornava a triar, així que vaig buscar una cosa totalment diferent i vaig llegir Amèlia de, a veure si dic bé el nom perquè té tela, Won Pyung Son. Segur que l'he dit malament, però diguéssim que escrit és així. Won Pyung Son. És un llibre que passa a Corea del Sud i coneixem el Seon, que és un jove de 16 anys que pateix una malaltia que l'incapacita per sentir emocions de qualsevol tipus. El Seon viu amb la seva àvia i la seva mare, que una mica li serveixen de guia per saber com ell ha de reaccionar davant de certes emocions de la resta de la gent perquè no se'l consideri un friqui, no? I la seva mare doncs, li explica una mica doncs, que si algú et diu gràcies, doncs que tu pots dir de res, o pots somriure, o pots dir ara, perquè ell sàpiga, perquè ell tingui un guió de com comportar-se davant de la resta del món per passar el més desapercebut possible. Arriba un moment que la seva àvia i la seva mare són víctimes d'un atac mortal en un restaurant i el Seon es queda sol. I aleshores ja no té aquesta guia de la seva mare per saber com ha de comportar-se. I una mica doncs, comença a quedar-se apartat de la resta de la gent perquè la gent no l'entén amb ell, igual que ell no entén
moltes de les reaccions de la gent que venen causades per unes emocions que ell ni sent ni entén. La història del Seon canviarà quan coneixerà el Gon, que és un noi molt conflictiu que d'alguna manera exercirà una forta influència en el Seon. A mi aquest llibre se m'ha quedat curt en molts aspectes. Tinc la sensació que passa de puntetes per molts temes que origina les característiques que l'autora li ha donat en el personatge principal. És a dir, estàs parlant d'un personatge que ni sent ni entén les emocions de la gent i que podria haver estat un personatge molt potent. Ara, crec que es queda tot molt en la superfície i que no està a l'alçada de les característiques que se li ha volgut donar al personatge. No dic que sigui un personatge fàcil de crear, però crec que pel meu gust es queda com molt lluny del que hauria de ser. I hi ha moltes coses que te les expliquen però que no les veus. En el que llegeixes no les veus. I a mi en aquest aspecte doncs se m'ha quedat una mica curt. De totes maneres, jo crec que això és una novel·la juvenil i potser va per aquí el tema, no ho sé. I no em feu gaire cas perquè a més he llegit que hi ha gent que és com molt fan d'aquest llibre, per tant potser és un tema personal, d'apreciació personal, però jo no esperava més. I fins aquí el que m'ha donat de si el Mars Asiàtic. Ha estat una molt bona experiència, crec que la repetiré l'any que ve, estic segura, perquè m'han quedat coses pendents i perquè, òbviament, estem parlant de la literatura de tot un continent, per tant, evidentment que m'han quedat coses pendents. M'agradarà saber si vosaltres també heu seguit aquest Mars Asiàtic, si heu fet alguna lectura d'autors asiàtics. Si és així, m'agradaria molt que la deixéssiu als comentaris perquè la meva llista sempre està creixent. I ens veiem la setmana que ve. Adéu!